Tarradellas és la baula imprescindible que garanteix la continuïtat entre l'exili i el futur de la nostra institució. La Diputació de Barcelona va ser clau en la recuperació de la Generalitat de Catalunya. El president era un home amb una gran personalitat que emanava autoritat, però no era autoritari. Ja ens havia dit a l'entrada a la seva secretaria que la imatge que nosaltres donàvem de la institució que representàvem és la que després el nostre interlocutor s'emportava. Una persona que s'ha estat a l'exili, que ha sigut elegit president de la Generalitat a l'ambaixada d'Espanya a Mèxic, que torna com a president de la Generalitat, causava admiració a Madrid. Tenia la cultura democràtica, l'autoritat, la presència, el mite, i tot anava com una seda. Molt conscient, molt imbuïda de que tenia una funció que no podia fracassar del tot en aquesta funció i no podia malmetre el que tenia entre mans. Si eres intolerant o si eres massa dur respecte de les teves posicions, es podia enfonsar el tinglado. Sempre es va rodejar de persones competents. Mirava més la competència que la seva activitat política. Va complir el paper d'un estadista, del que el nostre país n'ha estat tan faltat. Tenia un sentit d'estat que, lògicament, en aquell moment nosaltres no teníem. Nosaltres érem una gent que el que intentàvem era guanyar la llibertat, però el concepte de sentit d'estat no el teníem. I ell el tenia.